eran los 3 puntos, pero le quedaba tiempo para reírse de Busquets imitando sus andares en el descanso. Zapin. Sí, l'equip de l'Ajuntament de Benidorm, el de Genovés segon, s'ha imposat al trinquer de Pelayo al conjunt de la Universitat Politècnica de València. La final es va resoldre per 2-0 per als de la Marina Baixa. Toro tercer, descarrega la potència, se li pot anar. No, la pilota que fa joc, arriba. No. I ahí està el gest de Genovés segon, abraçant-se a Héctor i a Salva, que s'acaben de proclamar campions de la 18a edició de la Lliga Professional d'Escala i Corda, el circuit Bancaixa. Zapin. Zapin. Me llaman el desaparecido, cuando llega ya se ha ido. Volando vengo, volando voy, deprisa, rumbo perdido. Cuando me buscan nunca estoy, cuando me encuentran yo no soy el que está enfrente, porque ya me fui con